tot un èxit aquesta tradicional competició de la ciutat que es va dividir en tres circuits. El general, on els nedadors sortien del port de Badalona i recorrien 2.500 metres d'aigües obertes fins a arribar a les instal·lacions del Club Natació Badalona. El de menors, que eren 400 metres, i la cursa popular de 1.000 metres. Aquestes últimes tenien el tret de sortir del Pont del Petroli. En el podi de la cursa gran van destacar en categoria masculina el nedador del Club Atlètic Barceloneta Nil Ibáñez i Joan Roca i Mario Guillén, acabant segon i tercer respectivament. Per la seva banda, Aida Bertran, del Club Esportiu Mediterrani, va guanyar en categoria femenina, seguida de Clara Gabriel i Júlia García. Aquesta prova té d'especial que el ser és molt popular aquí a Badalona degut a la... el Pont de Petroli, ja que té la gràcia aquesta de creuar-la, i és una de les poques que es comencen des de port i hi ha un salt a la sortida que està bastant divertit. La diferència amb la piscina és que hi ha elements que no controles, llavors és tenir en compte doncs, aquests factors que són bueno, l'aigua, les onades i potser els mateixos nedadors, i res, disfrutar-ho és un ambient diferent. Prefereixo més nedar aigües obertes que en piscina. Com a curiositat, aquesta prova és puntuable pel Circuit Català de Travessies en Aigües Obertes i això, segons els organitzadors, aporta un valor afegit a la competició. I això la fa que puguis tenir més participants i que hi hagi participants que ho vinguin a donar-ho tot i no vinguin només a fer-la tranquil·lament, perquè aquí tenim nedadors que venen des de donar-ho tot per puntuar i tenir una bona puntuació a la travessa, fins a nedadors que venen inclús a fer la llarga de manera tranquil·la amb amics. I això ho fan amb més riquesa. Les tres proves van finalitzar amb l'entrega de premis a la terrassa del Club Natació Badalona. 4, 4.